bon dia. Estem aquí amb la Sofia i la Maria Àngeles i els hi farem unes petites preguntes a sobre del batxillerat dual. Primerament ens agradaria saber per què us vau interessar i vau escollir aquest batxillerat. Per aprendre més anglès, per també aprendre a treballar en plataformes virtuals i per tenir la possibilitat i més fàcil anar-se a estudiar als Estats Units. I què creus que et pot aportar en un futur fer aquest batxillerat? Jo crec que ens obrirà moltes portes a l'hora de treballar i també ens donarà una visió més global a nivell d'aprenentatge. Quines assignatures feu i en què es basen? Fem una assignatura d'anglès que et classifiquen en 3 grups depenent del teu nivell i aprenem coses com diferenciar les parts d'una narració o fer bons resums. Us agradaria anar a estudiar fora després d'haver fet aquest batxillerat? A mi sí que m'agradaria anar a estudiar fora als Estats Units, ja que crec que és una molt bona oportunitat i també tindré una nova experiència. No em nego, però encara no està en els meus plans actuals. Teniu contacte amb gent estrangera que també fa aquest programa? I si el teniu, quin tipus de contacte establiu? Tenim live sessions, que són com reunions en les que la profe, mitjançant Skype, ens fa classes i també hi ha altres alumnes del batxillerat dual. I després tenim una red social on participen els alumnes. I per acabar m'agradaria saber quant temps extra invertiu. Hi dediquem aproximadament 4 hores. Moltes gràcies pel vostre temps i que us vagi molt bé. Gràcies!